A veure on caurà el satèl·lit, perquè ells estan a punt de fer una travessia d'aquelles d'alt risc, volen travessar l'Antàrtida per arribar al Pol Sud, això començarà el viatge la setmana que ve, deia jo, dimarts, i ja estàveu pensant, a veure, això del que comenta seria mala sort, Seria mala sort. Que no hi ha ningú i ens caigués un satèl·lit al cap. Riscos, diguem que riscos per vosaltres mateixos ja en tindreu uns quants, no? A més aquest. Quin és el risc més fort i més difícil de superar en una travessia com aquesta? Home, el risc, a diferència, per exemple, de fer un 8.000, que no hi ha risc d'avalanxes, per exemple, etc. Aquí el risc més greu serien les congelacions, i, clar, són moltes temperatures molt baixes durant molts dies, i les esquerdes, hi ha una zona que no és molt, potser al voltant de 80-100 quilòmetres, però que, o sigui, en proporció no és molt, dels 1.200, però són molts quilòmetres que hem d'esquivar una zona de moltes esquerdes. Després, a vegades tens tendència a anar més recte per estalviar temps, i fuit. No em dóna la sensació que us estigueu preparant en el millor clima de cara al fred, sobretot aquests dies aquí. Haureu de fer un canvi de temperatura brusc a partir de la setmana que ve. Sí, imagina't, poder d'aquí 2 setmanes estem a menys 40, fàcilment, perquè a més anem molt aviat. L'estiu austral tot just comença a finals d'octubre, és quan arribarem. O sigui, podem passar de més 20, que estem aquí, a menys 40 en pocs dies. Ens heu portat una part de l'equip que dureu. Ens ho podeu explicar una mica com funciona, què porteu, quantes capes de roba porteu, com us les aneu traient a mesura que aneu caminant, aneu fent exercici, quines capacitats de moviment teniu? Bé, això que us hem portat avui aquí... Agafa-ho, si vols. Sí? Ens ensenyes. Posa-t'ho fins i tot. Pots començar a entrenar. Començar a entrenar. Aquestes són les botes. Sí, això són les botes. És una bota especial fabricada a Noruega, el país del fred i el país dels exploradors. I, vaja, jo és una bota que ja l'he tastada a Groenlàndia, a altres travesses per Escandinàvia, i penso que és la millor bota que hi ha, la que dona més seguretat. És una bota, a més, el nom ja és el model Nordpol, i és una bota especialment dissenyada per les grans travesses com el Pol Sud, la integral de l'Antàrtida o el Pol Nord. Quantes travesses d'aquest tipus heu fet, respectivament, Carles i Albert? Bé, el Carles, de travesses polars, n'ha fet més, perquè n'ha fet alguna en solitari, i alguna invernal. En solitari, però quina por, quines ganes, per què? Per què vols córrer aquests riscos? El seu cognom ja... I el Carles Gel, sí. No, a vegades és per, a veure, no sé, et proposes alguna cosa i dius, mira, vull fer-ho sol, vull provar-ho sol. Jo vaig fer la travessa del Mar Bàltic en solitari l'any 2004, i va ser arran de, bé, una travessa que vaig intentar el mes de gener, finals de gener, vam anar molt d'hora, les condicions eren terribles, era gairebé sempre de nit, ens vam equivocar i vam tirar enrere. Quan estàvem ja al mig del Mar Bàltic vam tirar enrere i llavors a finals de març del mateix any hi vaig tornar sol. I va ser aleshores quan vaig aconseguir creuar el Mar Bàltic, no per la línia que volia, perquè justament un trencagels em va partir la ruta, no es va congelar i vaig tenir que seguir la ruta fins a Finlàndia per un altre punt. Vas sol, en aquell moment anaves sol, però clar, vas comunicat amb algú. Anava sol, però a veure, portava el mòbil, el mateix mòbil, tenia cobertura amb un company suec que des de la costa em anava informant del temps, em anava informant de les condicions del gel, fins i tot em donava via satèl·lit el gruix que hi havia sota meu cada moment. Quina passada, que els avanços han arribat a uns punts, no? El que no va preveure per això és que passés el trencagels, les temperatures no baixessin a més de 2 graus sota zero i allò no se'm congelés. Què hagués passat si n'hagués passat un altre darrere teu? No, contínuament anaven... No, darrere meu no, perquè, a veure, hi ha la línia, a més a més està marcada amb una mena de varilles i sempre va s'emparear, o sigui... És que ni un metre a l'esquerra ni un metre a la dreta. Jo me'n recordo que vaig plantar la tenda per passar la nit a 100 metres del trencagels i, a veure, no vaig tenir por perquè és que van seguint la línia amunt i avall, amunt i avall. Albert, vosaltres havíeu fet alguna altra expedició junts? És la primera vegada que sortiu de viatge amb un viatge d'aquestes característiques. Però heu fet alguna prova de convivència? Perquè aquestes coses també són importants, suposo. Et diré que poc. T'explico. Us esteu coneixent avui aquí en directe? Sí, heu triat. Te coneixes, com estàs? Vam estar junts uns quants dies, no? Els quants dies que teniu previst estar allà? Bueno, mínim la travessa durarà 45 dies, portem queviures per 65, però, de fet, no és un... El problema... Mira, aquí a Catalunya, si jo me'n vull anar a fer un 8.000, per exemple, com vaig fer l'Everest l'any passat, puc trobar 60-70 persones que tenen experiència en 8.000, que són tios contrastats, que en saben tècnicament, que són resolutius allà. Si me'n vull anar a creuar l'Antàrtida,
no hi ha ningú a Catalunya que hagi fet una cosa tan llarga, no, diguéssim. El Carles és un dels tios més experts, és veí meu, jo soc de Sant Joan de les Abadeses, ell és de Ribes, perdó, ens renyaran, dels Ripollès tots dos. Fa molt temps que ens seguim, la trajectòria, i l'important allà, te'n pots anar amb el teu íntim amic, amb algú que hagis fet molta muntanya, per exemple, que tots els que fem això acostumem a venir de la muntanya, però el 5è dia estar barallat o tenir tensions o no suportar l'estrès de la monotonia, perquè aquella situació no s'assembla de res a un 8.000. A un 8.000, per exemple, a una escalada a la muntanya, és una situació molt extrema, molt rutinària, molt incòmoda. Està molt bé això de l'estrès de la monotonia, m'ha agradat. Com la podries definir? Sí, perquè, mira, per exemple, els que fem alpinisme, per exemple, a l'Everest, l'any passat, un mes i mig a la muntanya, allò, pringar per risc, pringar per esforç màxim i pringar per incomoditat, de viure incòmode, 5 o 6 dies. Al final, quan estàs per sobre 7.500, l'altre fas coses que t'agraden, estàs al camp base, amb un cuiner, tal, estàs bé. Aquí, cada dia, dels 45 dies, cada dia hem de pencar unes 8-9 hores amb unes condicions extremes, molt incòmodes, que és molt important la incomoditat, perquè a vegades l'esforç físic ja estem acostumats, és el que ens agrada, no? La incomoditat és pitjor, i en situacions de risc. O sigui, l'estrès, si es pot superar, es pot dir l'estrès és quan et supera, no? Després has de vigilar que la monotonia no et superi, no et domini amb tu. 8 hores que entenc que aneu caminant, avançant fins al vostre objectiu, i en algun moment que pareu per menjar, per dinar. Com és una aturada allà a l'Antàrtida del Pol Sud? Intentem durant el dia no aturar-nos massa. Clar, perquè et congeles, no? Perquè aturar-te vol dir canviar-te de roba moltes vegades, posar-te més capes i a la vegada protegir-te amb alguna cosa, sobretot si fa vent, perquè tu pots estar a menys 15, a menys 20, que és una temperatura relativament agradable per nosaltres estar allà, però si fa molt vent, igual tens sensació tèrmica de menys 40. O sigui, després vol dir muntar tenda, i muntar tenda perds molt temps. Després intentem fer-ho tot al matí, abans de marxar, fondre suficient aigua per tenir per tot el dia i portar aliments bastant a mà, sobretot aliments energètics, en aquest cas, per no haver de cuinar ni res, i intentar fer el mínim de parades. Porteu un supertrineu, no?, a més, per totes aquestes coses. M'imagino que també us fa una mica pel tema d'emmagatzemar coses, no? Clar, portem un trineu de 2,10 metres, és dels més llargs que hi ha per travesses així, diguem-ne, professionals o d'alt nivell, perquè ho volem fer, com us hem dit, amb total autosuficiència. No hi ha hagut cap català que hagi intentat fer la travessa des del mar al Pol Sud, que és la travessa integral. Hi han hagut 2 expedicions estatals, espanyoles, però ho han fet rebent assistència aèria. Després això vol dir portar molt menjar, només de menjar portem uns 80-82 quilos, molt combustible, això és important, perquè clar, el combustible és el que ens dona la possibilitat de cuinar i la possibilitat de beure. Pel desglàs. Per exemple, seria molt difícil fer una travessa amb autosuficiència pel desert, perquè no trobaríem aigua, no? En canvi, aquí aigua en tenim sempre, si tenim combustible. I el dormir, com és el dormir allà? Perquè, clar, també deus tenir por de congelar-te. En el moment que t'estàs adormint, perds l'oremus, no? Desapareixes, diguem, la consciència marxa. I és de dia tot el dia. Una cosa que t'has de marcar unes rutines, perquè sempre és de dia. És cert que el sol baixa una mica durant les hores que aquí del dia a la nit. Però no tens la sensació de foscor? No portes... Jo sempre tinc la mania de portar, he estat a l'Antàrtida una vegada ja, de portar un petit frontal, perquè sembla que si vas de travessa entre frontal no fas d'excursionisme, no? Però no serveix de res, Pots llegir un llibre a totes hores, perfectament. És psicològic, doncs. Els guants deu ser... Jo sempre dic que una travessa polar és una qüestió mental. És una qüestió mental, és una superació... és trencar fronteres. Jo, per exemple, m'ho vaig trobar a Groenlàndia, aquí segurament m'ho tornaré a trobar, perquè és la... junt amb el Pol Nord són les 2 travesses més importants que es poden fer a la Terra, i és una superació constant dia a dia, és fer el CIP cada dia. És el que deia l'Albert, que amb un 8.000 o qualsevol muntanya alta estàs 3, 4, 5 dies patint en extrem, però la resta, a veure, estàs al teu camp base, no tens com a casa, però gairebé ho tens tot, tens un cuiner... I com et pots preparar davant d'això? Perquè clar, si dius que no tens res... Sí, és molt complicat. Que s'hi assembli... No, però és l'acumulació. Mira, per exemple, el Carles ja us ha explicat que ha fet moltes travesses així polars i molta muntanya. Jo també he fet, per exemple, el projecte dels cims més alts de cada continent, vaig acabar amb l'Everest l'any passat, per exemple, he fet 8 edicions del Dakar, amb moto i amb cotxe... Clar, vulguis o no, són coses que s'assemblen, i faig moltes ultramaratons... Són coses que van preparant... extremes, vols dir? Sí, és condicions, sobretot, com ha dit el Carles. Jo, per exemple, estic molt confiat en ell perquè sé que mentalment està preparat per fer això. Físicament, hi ha moltíssima gent a Barcelona que podria fer-ho, físicament. Però és la part més fàcil. La part d'entrenar físicament és la part més fàcil. La part de saber superar els teus propis reptes allà baix, perquè allà no has d'escalar. No és un tema tècnic. Per això, dius, com afrontes això des d'aquí? Setmanes vista, dius... Bueno, és la trajectòria. Jo, per exemple, és allò, trobar el company és un company que tingui una trajectòria que sé que ell sap perfectament el que es trobarà allà baix
moltes coses no, però sap que s'ha trobat en situacions crítiques semblants. És el cap de coll, el Carles, entre vosaltres dos? Bueno, depèn, ens hem repartit molt... Jo tinc molta experiència muntant esdeveniments extrems de diferents disciplines, he fet molts Dakars, ultramaratons, cims de 8.000, etc. Ell també ha fet molt alpinisme, ha fet diverses travesses ja polars d'envergadura, en la qual tècnicament té un coneixement superior del material, sobretot, i ell s'ha ocupat més de la part tècnica i jo més de l'altra part. D'acord. Heu fet algun tipus de pacte previ abans de començar aquesta travessia? És a dir, a l'Albert se li congela un peu, o se't congela tu, o hem de prendre una decisió, diguem, límit, perquè jo puc seguir i tu no pots seguir. Si un dels dos no pot seguir, els dos es retiren, l'altre seguirà, què heu decidit? Com us ho plantegeu? Això de veritat no ens ho hem plantejat. Doncs estem en directe a TV3 als matins i podeu aprofitar ara per decidir què fareu en un cas d'aquests, límit. És molt complicat, és molt complicat. Jo suposo que, a veure, si algú dels dos li passés alguna cosa... Perquè en un cas com aquest, vosaltres truqueu, us comuniqueu i poden venir a rescatar aquesta persona i, per tant, tu que ja tens experiència en tirar milles sol... Sempre que faci bon temps, sí, em venen a buscar. Per tant... Això t'ho deixen molt clar, t'ho deixen clar a l'Antàrtida, t'ho deixen molt clar a Groenlàndia... Feu aquesta travessia, però una mica hi ha una part de risc que assumiu personalment. De fet, ens han fet firmar un contracte amb la base que està més a prop, diguéssim, que és la que hem acordat un possible rescat, ens han fet firmar un contracte de disclaimer, que en diuen, de no assumir responsabilitats. Perquè, clar, tu pots tenir un problema físic, i, no sé, des d'una caiguda, una ferida o un atac d'apèndix. Jo em vaig treure l'apèndix fa 3 setmanes, per exemple, per prevenció. Vas treure l'apèndix per prevenció? Sí. I ell perquè tenia una feina marró que no ha tingut temps. I tu no has tingut temps de treure-te-la? No. Diu que està al Pol Nord. Ja m'ho plantejaré... Això ho recomana? Ja m'ho plantejaré de cara al Pol Nord. Escolta, de veritat, ara jo almenys m'he quedat parada. No et diem que treguis la cicatriu per respecte. No, però és que... No, però de veritat, no. No, però no és un tema... És un tema que ja fa molts anys que faig coses així. Hi ha 2 coneguts directes que han tingut una peritonitis aguda. Un, el de la Mata, el Manel de la Mata, el coneixeu, el K2, i va morir. Un altre conec americà, a l'Annapurna, va tenir un problema també i no el van poder rescatar i va morir. És que una peritonitis, que és una inflamació de l'apèndix, aquí es moria la gent fa poc, no? Ara aquí no li donem importància, però tots segur que teniu algun amic que ha hagut de córrer, se li ha rebentat i ha estat una setmana a la UBI i xungo. Clar, això allà et passa i en 24 hores pots palmar. I la base ens diu que de mitjana poden tardar entre 2 i 4 dies, perquè ells només volen quan la visitat és perfecta i les condicions de vent els hi dona temps per anar i per tornar. Si no tenen la garantia d'anar i tornar, no surten. No, però d'entrada podria semblar que passar per un quiròfan i una intervenció quirúrgica prèvia a una travessia d'aquestes, doncs també... Home, no creguis, em va costar. Quan m'estaven entrant a quiròfan allà i estava entrant a la zona, estava a punt d'aixecar-se i estoy bien, jo estoy bien. I això com es demana? Treu-me l'apèndix encara que estigui bé? Sí, bueno, vaig haver de pactar una mica amb els metges perquè per una situació de risc... D'influències, diu aquí el Carles. Per a Osona té moltes influències. Una pregunta per vosaltres. No sé si com anireu de pes. Suposo que aneu molt complicats de pes. Nosaltres o les pulques? Vosaltres. Perquè jo diria que aneu a un lloc on hi haurà gel verge. I si aconseguiu arribar allà, plantar la bandera, que suposo que plantareu, trobo que us heu d'emportar, si poguéssiu, una ampolla de cava i posar-la allà dins, allà en el gel verge... Hem d'emportar una estrella perquè ens ajudi econòmicament i brindarem amb una estrella. Perdona, un ha de ser seriós, Ens l'emportem, a més, Ells brindaran amb estrella i nosaltres avui al programa també, senyora Molinero, que brindarem amb cava perquè ell va ser la proclamació dels confrares i ho explicarà l'Alícia Andrés, que hi va anar justament a les caves de Vilafranca per celebrar la festa del cava, que estem en plena setmana del cava. Doncs escolta, molta sort. Quan fareu imatges, suposo, amb aquests telèfons mòbils tan importants que portareu... Ens unes càmeres quasi, no com aquelles, però gairebé professionals. Truqueu. Escolta, feu imatges i ens les feu arribar i ens veniu a explicar l'experiència de tornada, que tingueu molta sort, que arribeu tots dos a bon port. Bé, i no deixem de parlar de temes relacionats amb el món de l'esport, perquè jo aquesta matinada pensava amb els pares